Bé, dins d'aquesta campanya electoral a les eleccions municipals 2015 a Móra la Nova, tal com us vam anunciar la setmana passada, vam quedar amb els partits polítics que faríem una petita xerrada en els tres caps de llista. I avui aquí amb nosaltres ens acompanya Ferran Blader, cap de llista de Convergència i Unió a Móra la Nova. Bona tarda, Ferran. Bona tarda. Qui és Ferran Blader com a persona? Bé, doncs un ciutadà més de Móra la Nova. En aquest cas, actualment he tingut el privilegi de poder ser alcalde els últims 4 anys. Abans havia tingut diferents etapes com a regidor, si comptabilitzo, totes les etapes han sigut 12 anys més. I sóc una persona que tinc actualment 47 anys. Vaig néixer aquí a Móra la Nova, vaig néixer a escassament 100 metres d'aquests estudis, perquè abans la gent naixia a casa. Ara, doncs, molt poc temps després de la meva generació ja van néixer els hospitals. I vaig néixer aquí al carrer Francesc Macià. Estic casat, tinc 2 fills de 4 i 6 anys i sóc professor d'institut, ensenyo llengua i literatura catalana. Actualment estic en excedència perquè per una responsabilitat que tinc professional com a director territorial de Cultura Terres de l'Ebre, doncs des del setembre de 2013 estic en excedència de l'ensenyament, tot i que, com que les circumstàncies polítiques doncs, són canviants, no saps mai quan tornaràs al teu lloc de treball i per tant estem sempre preparats. I no puc negar que tinc una certa nostàlgia de les aules, això. Quan la teua vocació és aquesta, doncs ho trobes a faltar. I pel que fa a els meus interessos, sóc una persona, crec que una mica curiosa, perquè m'interessen moltes coses, m'interessa doncs, tot allò que m'aporta una novetat, tot allò que és, que enriqueix la persona, que t'ajuda a comprendre el món, a comprendre les persones, ja sigui la lectura, ja sigui viatjar, ja sigui xerrar amb les persones, ja sigui la música, també m'agrada molt, qualsevol tipus de música. I bueno, una mica això, no? Una mica una persona curiosa que va per la vida d'aprenent, no? I jo crec que com que no s'acaba mai d'aprendre, doncs sempre tens objectius nous, reptes nous i suposo que és el que et fa avançar, que coses així. Jo sé que t'agrada molt llegir. Sí, però tampoc no et pensis que tingui tant temps. Perquè... és el que t'anava a preguntar, si és que tens temps lliure. Sí, no, procures trobar raconets i com que precisament per això, perquè ets curiós de mena, jo quan puc me deixo caure per una llibreria i a vegades doncs, per curiositat cau a les mans un llibre o un altre i perquè ja n'has tingut alguna referència o perquè, fins i tot perquè el títol pot ser suggeridor. Dius, ostres, pot ser interessant això, no? I compro el llibre i bueno, doncs vaig acumulant llibres. Això també és un problema a vegades, un problema d'espai. I bueno, doncs vaig llegint coses molt diferents, no m'interessa una única cosa, m'interessa tot allò que per qualsevol motiu pugui aportar una nota de diferència moltes vegades, no? Perquè si sempre llegeixes el mateix, si sempre escoltes la mateixa classe de música, al final doncs no tens oportunitats per a conèixer altres mons, no? I això em passa amb moltes altres coses, no? El fet de viatjar, no? Hi ha gent, i ho respecto, que potser sempre farà les vacances al mateix lloc, jo procuro canviar, no? Procuro conèixer llocs nous perquè és gent nova, és cultures noves, és llengües noves fins i tot, no? I, bueno, doncs, una mica això. Fa uns moments estaves dient que vas començar com a regidor, llavors vas agarrar un parèntesis i, bueno, fa 4 anys ets alcalde. Avui llegia un comentari, un tuit d'una veïna d'aquí de Móra la Nova, que diia, s'ha de ser molt valent avui en dia per dedicat a la política. Sí, molt valent. Un no decideix ser alcalde o ser regidor d'un dia per l'altre. Això és tot un procés. Jo, si tiro enrere i faig memòria, recordo perquè en tinc prova documental. Jo sóc molt guardador de coses
i encara guardo llibretes de l'època de l'institut, parlo dels 80. Clar, i alguna vegada he fullejat alguna llibreta i he trobat alguna, al final, a l'etapa del final, a la part d'allò que podies fer dibuixets i coses, alguna pintada de caire polític, podríem dir, no? Catalanista, perquè en aquella època ja se'm despertava una miqueta, doncs, este sentiment, no? O se m'accentuava més. I bé, doncs, passa això, no? Que a poquet te comences a implicar en coses. Recordo que amb 18 anys, devia ser amb 18 anys, vam anar al despatx de l'alcalde, alguna vegada ho hem explicat, en aquell temps l'alcalde s'avança, i la colla dels meus amics, la colla que érem una bona colla, li vam demanar un local per a la joventut, un espai, i vam tindre, ens van deixar una mena de garatge, que era prou gran, i el vam condicionar perquè poguéssim fer allí les nostres coses. Molt de caire lúdic i festiu, més que no pas coses que podríem dir culturals, que també són les que ajuden a que la joventut se pugui orientar o distreure. I a partir d'allí, dels 18 o 19 anys, doncs ja, una mica compaginat també amb els estudis, ja vaig començar a tindre cert interès pel que passava al meu poble, pel que passava al meu país, i pel fet potser també d'estar estudiant a Tarragona. Bueno, doncs mira, com a anècdota, fins i tot cada vegada que hi havia una campanya electoral, així com un altre estaria fent una altra cosa, jo me n'anava als mítings, al míting que fos. O sigui, jo he arribat a veure, per exemple, un míting de Ruiz Mateos o un míting de Johnny Dígoras. Vull dir que al final vas agafant una mica, perquè suposo que t'interessa, no? Després tu fas les teues reflexions i prens nota, no? Suposo, però avui en dia, quan per els mitjans de comunicació veus polítics i expolítics tan, diguéssim, senyalats per coses que han fet, quina sensació, els polítics que esteu en actiu, quina sensació es crea això? Dolenta, molt dolenta, perquè s'ha dit moltes vegades, jo crec que és veritat, no es pot generalitzar, a vegades he vist comentaris generalitzant sobre la classe política com si tots els altres sectors de la societat estiguessin immaculats. I no, a tot arreu hi ha gent bona, gent constructiva, gent positiva, i gent que no, gent que s'aprofita de les situacions. I en la classe política també passa. El que passa és que en la classe política és més greu, perquè en la classe política gestiones diner públic. I al gestionar diner públic jo sempre he dit que és sagrat. A casa teva, amb els diners, fes el que vulguis. Però en el diner públic, si t'has de gastar, a mi em passa, encara ara, quan has de fer alguna petita despesa a l'Ajuntament, encara que siguin 200 euros, ho consultes, dius, escolta, ho fem, no ho fem, és necessari, no, ens ho podem permetre, i per tant decideixes sí o no. El diner públic és diner, no és diner gratuït, com alguns han pensat, és diner de tots i per tant s'ha de mirar molt com se gasta. I sí que és veritat això que dius tu, que molts dels casos que van sortint entenc que desanimin a la gent, perquè la gent tria els seus representants públics per això, perquè els representin, perquè gestionin la cosa pública, malgrat que tothom, com tu dius, que una veïna ho ha dit, ostres, fa falta ser valent per dedicar-te a aquestes coses, fins i tot en els temps que corren, perquè és molt sacrificat, perquè no tens horaris, perquè tens família, i aquest còctel ho fa molt complicat, perquè jo quan algun dia he arribat a casa, per exemple, i després de tota la jornada de treball, i a les 9 torno a sortir, perquè he d'anar a fer una altra cosa, a les 9 de la nit, i els meus xiquets em diuen, tornes a marxar? I dius, no, que ara vinc, és un momentet, no? Però clar, aquesta sensació de, a vegades, això no és sempre, això pot passar algun dia, tampoc vull dir que sigui cada dia. Bé, Ferran, la funció d'aquestes xerrades que farem aquí és explicar una mica a la gent que ens pugui estar mirant quines propostes té Convergència i Unió de cara als propers 4 anys aquí a Móra la Nova. No farem un repàs, perquè crec que no toca ara, no farem un repàs del que heu fet. El que sí que et preguntaria és què us queda per fer? Què us queda per fer? Està molt bé aquesta pregunta que fas i és molt pertinent, perquè nosaltres som un poble petit, un poble de 3.000 habitants, una mica més, i tenim molts equipaments, moltes prestacions, serveis. Jo crec que ho tenim en bastantes bones condicions i tot això que tenim, el que s'ha de fer és conservar, mantindre, donar-li contingut i donar-li continuïtat.
I per tant, seria un error construir un pavelló d'esports, per exemple, i deixar-lo allí. El que és important és dotar-lo de contingut, que tinguis una persona que te'l cuidi bé, que tinguis una bona organització de l'ús, dels usos del pavelló, i que si hi ha diferents entitats, handball, futbol sala, que hi pugui haver algun dia bàsquet, que hi pugui haver el twirling, que estiguin ben organitzats perquè se pugui fer servir en els seus diferents horaris. Fins i tot gent de fora del poble que pot llogar la pista també i utilitzar-la, que en algun cas també s'ha pogut donar. Per tant, nosaltres tenim una sèrie d'infraestructures, jo crec que en molt bones condicions, però sempre hi ha coses noves que es poden fer. Sempre hi ha... la societat avança a un ritme, jo diria que considerable, i et va marcant una mica el temps de com van les coses. Els temps actuals, les administracions, els governs, a què donen importància? Donen importància a dos o tres coses. Diferents sectors de la societat, com ara la gent gran, la gent jove pel que fa a la seva relació amb la formació, amb els estudis, i també potenciar l'economia. Per què? Perquè si bé és veritat que han passat bastants anys, o una colla d'anys, 7 o 8, molt complicats, sembla ser que potser comencem a sortir, perquè hi ha indicadors econòmics que diuen que s'està creant ocupació de manera moderada, hi ha indicadors del mes de març-abril en què s'està creant ocupació, i això feia pràcticament 10 anys que no passava. Al poble fins i tot s'han obert 5 o 6 comerços els últims mesos, a la part central del carrer Major. Amb això n'hi ha prou? No. No n'hi ha mai prou, perquè en definitiva tindre treball, que la gent estigui ocupada, és important perquè ingresses diners, les famílies ingressen diners, poden pagar les seues despeses, poden pagar els seus rebuts de cada mes, i l'economia funciona. L'economia són vasos comunicants. Si a tu et va bé l'economia i al teu veí li va bé l'economia, vol dir que és una cadena que comença a funcionar. I suposo que l'objectiu de tothom, de totes les persones que es presenten i de totes les administracions, és que forçar la màquina, per dir-ho així, perquè es pugui revitalitzar l'economia. Una recent enquesta d'un organisme de Generalitat, ara no et sé dir quin, que xifrava l'atur a Móra la Nova en un 19%. Sí. És molt elevat, sí. Em sembla. No? Era, juntament amb Móra d'Ebre, eren les dues poblacions més elevades de la Ribera d'Ebre. Hi ha alguna recepta per això? Hi ha una explicació. La recepta és treballar per la situació, per aconseguir invertir la tendència i que es comenci a crear ocupació. Tenim indicadors i fins i tot, jo me remeto a les paraules del president de la Generalitat que ens va acompanyar fa uns dies, que sense posar nom a les coses va insinuar que hi podria haver bones notícies per a les nostres comarques en els pròxims temps. Com que en aquest cas el que s'ha de fer és ser molt prudent, perquè si no és allò que diem sempre, no? Que aixeques falses expectatives, doncs esperem que aquest anunci, aquest anunci entre parèntesi, pugui traslladar-se a un fet real. No? Les nostres dades d'atur, és veritat el que dius tu, però jo també vaig preguntar per què Móra la Nova, proporcionalment, té un atur, i Móra d'Ebre també, superior al d'altres poblacions. Té una explicació també, no ho vull justificar, però té una explicació, les coses no són mai perquè sí. Quan nosaltres els últims anys hem tingut, i ja dic, i tampoc no és l'única causa, però els últims anys hem tingut una onada migratòria important. Quan te ve gent d'altres països, de l'est d'Europa, del nord d'Àfrica, fins i tot de Sud-amèrica, on van a instal·lar-se preferentment? Als llocs més grans, perquè hi ha més oportunitats. Home, evidentment, el lloc més gran de referència per nosaltres és Barcelona i després les grans ciutats, però si tu agafes la Ribera d'Ebre, les poblacions més grans són les dues Mores. I per què s'instal·len allí? Probablement, doncs, per això, perquè hi ha més oportunitats de trobar feina i perquè hi ha més serveis. Si tu has de fer 3.000 quilòmetres o 12.000 quilòmetres per anar-te'n a viure a un altre lloc i guanyar-te la vida, on t'instal·laràs? En un poble on hi ha una estació de tren, tres estacions de servei, gasolineres, tres supermercats, metge, escola, que et dona suficient paraigua com per acollir-te a tu professionalment i a la teua família.
Clar, els pobles que són més petits, pobles de 500 o 600 habitants, no han patit en proporció aquesta vinguda massiva, jo diria, de persones d'altres llocs, i per tant tampoc han de patir uns índexs d'atur com els que tenim nosaltres. Jo això ho vaig preguntar, perquè a vegades, si no t'ho explica una persona que treballa a diari en aquestes coses, no ho acabes d'entendre, perquè dius, home, per què jo ho faig pitjor que els altres? Si tens un sentit de la crítica o de l'autocrítica accentuat, tu t'ho preguntes i dius, home, potser no ho hem fet prou bé. Però, clar, hi ha a vegades explicacions que són paral·leles. I Convergència i Unió, aquí a Móra la Nova, té alguna solució per això? Treballar, continuar treballant, continuar... Treballar és el que voldria tothom. Sí, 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 sí. No, no, però nosaltres, a veure, alguna vegada havíem tingut alguna conversa amb algun company de consistori sobre el fet de les responsabilitats de l'Ajuntament. Les responsabilitats de l'Ajuntament o d'un equip de govern estan marcades per llei, però els equips de govern s'exigeixen a ells mateixos, s'obliguen a anar més enllà. I per tant, dintre d'aquest anar més enllà, nosaltres què volem fer? Doncs, bueno, si tu ja has dissenyat, has assentat les bases per a la creació de sòl industrial, que ja el tens, el que encara et voldràs fer és omplir-lo, aquest sòl industrial. Clar, si no el tens i et vol vindre una indústria, no sabrà on instal·lar-se. Clar, dius, home, hi ha hagut gent que ha dit, per a què s'ha hagut de fer este polígon? Home, el polígon a Ubals se va inaugurar l'any 91, jo ho recordo exactament. Bé, doncs al final, a poc se van omplint. També algunes de les empreses del polígon a Ubals han patit durament la crisi. Això ho sabem tots, això és realitat. El que no podem fer és enganyar-nos. I de cara a un rellançament econòmic, el que s'ha de fer és omplir de contingut el polígon del Molló i començar a treballar ja, en definitiva, el futur polígon de Renfe, que també hi ha tot el procés administratiu en marxa ja. Abans has nombrat no crear unes falses expectatives. Fa un temps, al polígon del Molló, ja que el Reus, se va fer, que ho va fer, si no recordo malament, el Consell Comarcal, una nau, que allí hi havia anat una empresa que havia de generar molts llocs de treball. 25. Se comentava això. I no ha anat endavant. És veritat, jo quan m'ho preguntaven, persones que estaven interessades, com és lògic, a trobar feina, de manera prudent, jo els explicava que semblava ser que això estava ben enfocat, era una planta de compostatge, de revalorització de residus. I, bueno, doncs, m'ho ha agafat el pitjor temps de la crisi. Resulta que l'empresari que s'ha de gastar 1, 2, 4 o 10 milions d'euros, que són diners, una de les coses que s'ha dit durant aquesta crisi és que no és que no hi hagués diners, és que qui tenia diners els tenia aturats, no els movia. I clar, hi ha hagut gent que per diferents tipus d'implantacions industrials han vingut al polígon del Molló. Jo mateix els he acompanyat, els ha semblat un emplaçament prou interessant. Teníem aigua, teníem llum, teníem gas, no estàvem al situat, a 25 minuts de l'autopista, però a la llarga no s'ha acabat concretant aquella proposta. Clar, tu ja li facilites, el metre quadrat està baratíssim, l'Incasòl ja no el pot baixar més. En alguna ocasió algú ha dit que en alguna altra comunitat autònoma, com aquell que diu, ja el regalaven. Sí, però quan m'han dit el nom d'aquesta comunitat autònoma també han vist com han funcionat les coses allí. Per tant, dius, les coses tenen un preu, tenen un valor. I si em diuen, si no m'equivoco, que el metro quadrat està a 31 euros, doncs, bueno, és que deu valdre allò. Si l'Incasòl, que és qui marca el preu, mos diu que anirà més avall, millor, perquè això afavorirà que un empresari digui, escolta, doncs vinga, faig la compra i tiro endavant un projecte industrial de 10, 15, 25 llocs de treball. A mi si em vingués una multinacional i em digués, escolta, 100 llocs de treball, a celebrar-ho. El que passa és que les multinacionals, allò que et deia abans, no mos enganyem tampoc, a on s'instal·len? A Tarragona, a Sant Cugat del Vallès, a Rubí, a Montcada i Reixac. Per què? Perquè busquen prestacions ben potents i això ho troben en àrees industrials molt potents. Potser la més greu falsa expectativa dels últims temps aquí a Móra la Nova ha sigut l'Institut Escola? No, no, jo no ho veig així. I t'ho dic sincerament, si jo tingués
sensació de desànim o de no tindre prou clar que això anirà a més, que això anirà a bon port, també t'ho diria. Jo, si per una cosa m'he caracteritzat, i els meus companys ho saben, és per ser crític amb els meus i per dir les coses pel seu nom. I fins i tot així jo crec que la gent m'ha respectat. Dels meus, parlo. Què ha passat aquí? Doncs ha passat que fa uns quants anys se va demanar que els xiquets de Móra la Nova poguessin estudiar la secundària obligatòria al poble. I jo ho veia difícil que ho acceptessin, que és des de les institucions mos diguessin endavant. Si no m'equivoco, el 2009 o el 2010, finalment, hi va haver fumata blanca. I van dir, hi podrà haver primer d'ESO a Móra la Nova. La condició quina era per part del govern d'aquell moment? Que adquiríssim uns terrenys. Se van adquirir uns terrenys suficientment grans, però que eventualment se col·locarien barracons o mòduls, com li vulguis dir, en un espai del col·legi. Vam interessar-nos pel fet que aquests mòduls no prenguessin part important de l'espai on els xiquets se poden moure. Clar, sí que no mos podíem enganyar perquè els pròxims cursos s'havien d'anar implantant segon, tercer i quart, com així segut. S'han posat dos mòduls més i sí que és veritat que jo, des del meu punt de vista, penso que ara ja no hi cabria res més, perquè ara ja seria molt preocupant. Què passa? Com ha funcionat? Els mòduls, l'activitat que es fa allà dintre, i jo, a més, és que no és que hi hagi anat per obligació, perquè m'hi toca, per conèixer, per quin és l'estat de funcionament de les coses. Són mòduls que estan fins i tot climatitzats i, per tant, estan en molt bones condicions. Alguns d'ells, jo ho he dit, que fins i tot millor que algunes aules de les més antigues del centre. Què ha passat? Bé, doncs que ara ja no dona més de si. Ara ja no hi pot haver cap ampliació més, perquè l'espai s'ha de compartir, s'ha d'organitzar, i amb bon criteri la direcció del col·legi, de l'institut, ho ha fet així, ho ha fet per torns. A vegades també s'ha dit, home, ja, però és que si els xiquets estan al pati, els que estan dintre de l'aula poden sentir el soroll. I a les grans ciutats? A les grans ciutats els col·legis no se situen on volen, sinó que estan en un carrer, en un dels carrers principals, i allà estan tots així. Però vull dir, estem en un poble, Ferran. No, no, i a més a més... A les grans ciutats potser tenen d'altres coses positives que no les tenim aquí. A més a més, jo et dic, no mos conformem amb això. De fet, ara es va aprovar una moció en què, per part d'Esquerra Republicana i Convergència, se demanava que, malgrat els comentaris que s'havien pogut fer per part de la Conselleria, que nosaltres apostàvem per la construcció d'un nou institut. I no hi ha res escrit. I a més ho va fer Móra d'Ebre, encara sembla que sigui més. No hi ha res escrit i, per tant, doncs, escolta, ja veurem. Nosaltres continuarem fent força per tindre un edifici nou, perquè, clar, el número d'alumnes que s'ha de moure en aquest edifici, doncs ja és un número considerable. Sí que és evident que si hi hagués d'haver una reforma se retirarien ja aquests mòduls que hi ha i recuperarien pati. Però bé, jo crec que nosaltres, com en tot, hem d'aspirar a lo màxim. Ja som a temps de rebaixar. I suposo que, a veure, jo no he vist el vostre programa electoral, però durant molts anys el programa electoral ha sortit el tema del pas nivell. Està oblidat això ja. No, este és un tema d'aquestos una mica difícils d'entendre per la gent si no ho expliques en calma. Jo crec que alguna vegada jo ho he explicat. Quan se va fer la variant entre les dues mores de la Nacional 420, que es va inaugurar, si no m'equivoco, l'any 95 per part del ministre Borrell d'aquell temps, el tram de carrer Major, que corresponia a l'antiga Nacional 420, en teoria passava, si l'Ajuntament l'acceptava, passava a ser de titularitat municipal. Va coincidir en el temps que l'Ajuntament va generar aquesta proposta de fer el pas nivell soterrat. Se van presentar, clar, això és administració de l'Estat, la competència. Se van presentar totes les iniciatives agudes i per haver al govern de l'Estat. Hi va haver proposicions no de llei que instaven ja al govern a construir. Hi va haver fins i tot consignació pressupostària. Hi va arribar bé fins i tot una empresa que va vindre a descarregar uns tubos per començar a fer l'obra.
i abans d'una setmana van retirar els tubos. Per què no es fa el pas nivell? El pas nivell, jo crec que pressupostàriament, dintre del que arriba a ser el pressupost de l'Estat, és una quantitat insignificant. No dic jo que l'obra sigui fàcil d'executar, perquè fa pocs dies una persona m'ho comentava. Diu, allí s'hauria de salvar un desnivell important. Perquè, clar, si tu has de fer forat per davall del pas nivell, has de fer un forat, jo no és d'una altura mínima de 3 metres. Segurament no hi podran passar camions, però hi han de passar turismes. Clar, aleshores has de fonar bastant. Si tens en compte que el passeig de l'estació o que el camí de l'estació connecta allí, hi ha d'haver un rebaix important perquè pugui connectar. És difícil, però per això hi ha els especialistes. Per què no es fa? Doncs perquè suposo que l'administració de l'Estat ho veu com un granet d'arena i no li dona importància i no ho acaba d'acceptar del tot. Ara t'explicaré també un altre exemple. I per què l'Ajuntament no accepta la cessió del carrer Major? Perquè és una manera de fer força. Perquè si ara ho acceptem, aquesta obra ja no es farà mai. Per això, com a contrapartida, el que no es vol és acceptar aquesta cessió de la titularitat del carrer Major. Això que et comentava de l'administració de l'Estat. Jo fa uns mesos, fa pràcticament un any bo, vaig estar visitant el responsable de carreteres de l'Estat a Tarragona, allà a la plaça dels Carros. I vam estar parlant de dos o tres temes importants i em va anunciar, i de fet va sortir a la premsa perquè fins i tot algun altre alcalde també ho va dir, em va anunciar que el tram de la Nacional 420 entre Móra la Nova i Falset, abans d'acabar el 2014 o el 2015, allò s'arreglaria. Se faria asfalt nou. Sí, se faria asfalt nou. De totes les carreteres del nostre entorn, que no estan malament, diria jo, este tram és el tram de la vergonya. Perquè, a més, correspon a una carretera molt transitada, perquè la via de sortida cap a Reus és la nostra via natural. Són 15 quilòmetres. Tu creus que aquests 15 quilòmetres, dintre del pressupost general de l'Estat, suposen, no suposa ni un esternut? Vull dir, fer-ho és no res. Per què no ho fan? No ho sé. Hi ha vegades que potser has de tindre la sort que la teua obra la incloguin dintre d'un bloc més gran i en acabat potser sí que tiraran endavant. Jo confio que abans d'acabar l'any la facin i confio que algun dia se desactivi o s'activi i es desencalli el tema del soterrament del pas nivell i que es facin bones condicions, perquè ja dic, és una obra important. Abans has nombrat que en els últims temps aquí a Móra la Nova s'han obert uns comerços. El comerç sempre ha sigut un dels punts forts de Móra la Nova. Des de Convergència i Unió, teniu alguna idea per rellançar el comerç a Móra la Nova o sí, o fer-lo despertar una mica, perquè està molt mort? Nosaltres ja feia bastant temps que havíem detectat que potser no únicament per la crisi, però havíem detectat que el comerç patia, que no vivia el seu millor moment. I per part de la regidoria de comerç ja vam prendre interès d'intentar posar-nos en contacte amb la Unió de Comerciants, ajudar-los en tot allò que poguéssim i intentar que la mateixa Unió de Comerciants pogués revitalitzar-se una mica i agafar una nova embranzida i posar tots els elements que fessin falta damunt de la taula, econòmics o no, o logístics, per a que comencessin a activar i per a que comencessin a funcionar, perquè un mínim funcionament de la Unió de Comerciants el que fa clarament és donar aire al bon funcionament del comerç en general. I jo crec que per part de l'Ajuntament el que s'ha de continuar és estar al costat dels comerciants, dels petits i dels més grans, amb tots els incentius que facin falta i intentar que una mica entre tots se generi un clima molt més positiu. Per això et dic jo que, home, era un bon indicador que s'haguessin obert 5 o 6 comerços a la part central del poble, perquè fa uns mesos el que estaven era tancats, ara estan oberts. I bé, doncs jo crec que espero que aquests comerços que s'han obert o que han reconvertit la botiga funcionin a bon rendiment i que se n'obrin de nous i que, doncs escolta, la gent se pugui guanyar la vida sense haver de marxar fora. El tema tanatori està acabat? El tema tanatori està pràcticament acabat. El tema tanatori ha sigut un tema trist com s'ha portat, perquè jo ara parlo amb diferents persones d'altres colors polítics i tothom està a favor del tanatori,
Però, en canvi, durant tot el procés no ho semblava. No ho semblava. Clar, ara hem vist que tenim una instal·lació en condicions moderna, al servei de la població, que funciona, que compleix les normatives, perquè el vistiplau que et dona la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre no és el vistiplau que et dona un despistat que passa pel carrer. A la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre hi ha el director general d'Urbanisme, que per cert és d'Escó, nascut a Escó, una persona altament qualificada, que no es casa amb ningú, i això ho he pogut comprovar jo perquè a més jo estic a la Comissió d'Urbanisme, que no es casa amb ningú i que si ha de tocar la cresta en algú dels seus ho fa, ho conec. Jo tu el coneixes i ho fa, i clar, el vistiplau de la Comissió d'Urbanisme amb un munt de representants tècnics i polítics ens ha dit que complíem amb la normativa i que allò pot tirar endavant. Què havia passat amb el tema del tanatori? Bueno, una sèrie de podríem dir, insuficiències que s'han anat corregint. Jo en algun moment havia manifestat que jo crec que les paraules se'ls ha de donar el valor real del que tenen. En algun moment, a mi fins i tot, jo crec que de manera desproporcionada, se m'havia dit que jo havia enganyat a la població. Enganyar és un acte deliberat, és un acte voluntari. Tu pots cometre errors. Jo cometo errors com tothom. Tothom. Com tothom. I quan comets un error has de fer dues coses. Reconèixer-ho i subsanar-lo. I com se fa això en un estat de dret i en un règim jurídico-administratiu? Doncs fent servir tots els mecanismes legals que des de l'Ajuntament s'han fet servir, amb els informes tècnics i amb els informes superiors, en aquest cas, de la Comissió d'Urbanisme. Jo crec, ja et dic, el tanatori està funcionant amb la llicència correcta, que es va donar en l'última Comissió d'Urbanisme, ja no era la provisional, a l'última Comissió d'Urbanisme del dia 9 d'abril ja es va donar llicència perquè funcionés amb normalitat. I queda pendent una sentència que jo espero que es podrà subsanar i corregir amb normalitat. A mi em sap greu de dir, i tampoc m'hauria de posar jo en jardins que no em toca, que potser doncs, hi ha sentències que des de la distància són emeses per una persona doncs, que potser té uns informes però no coneix del tot la realitat del que estem parlant, perquè clar, nosaltres vam saber que l'informe que tenia aquesta persona que havia de dictar sentència havia estat redactat per la part, diguem-ne, contrària. Clar, la part contrària que ha de dir el que li interessa doncs, a l'altra part. Bé, esta instal·lació, que era un equipament municipal, ja ho era des de feia dècades, si era un equipament que tenia llum, que tenia claveguera i que tenia aigua, s'interpreta que, si no és així, no pot ser que estigui en zona urbana com estava. El que passa és que estava envoltat de zona rústica i aleshores hem hagut d'alguna manera adaptar la normativa perquè sigui reconegut com a tal. Però si ja era un equipament que tenia llum, aigua i claveguera, vol dir que és urbà. Aquesta singularitat de trobar-se aïllat, que pot ser pel tipus d'implantació d'equipament, ja va bé que estigui allí tranquil, pots arribar tranquil·lament, pots aparcar tranquil·lament, no molesta ningú. Este també és un altre tema, que a vegades hi ha hagut alguna persona que ha dit és que la imatge... Escolta, un tanatori és un equipament, jo diria que no pot despertar cap recel. Primer, que és necessari. Segon, que és silenciós. I tercer, jo particularment, me preocuparia 50 vegades més que em posessin una discoteca al costat. En canvi, en un acte de dol, de dolor, de respecte familiar, quan la gent va en una instal·lació com aquesta, com aquell que dius, no sents a ningú. I el que vol la gent és poder vetllar els seus difunts a casa. I això són paraules que ha dit molta gent del poble, que no cal anar fora perquè ja tens aquest equipament a casa. Acabes de nombrar una paraula que m'ha fet gràcia, és discoteca. Sí, aquí, sí, sí, sí. El jovent aquí a Móra Nova, l'única sortida que té els caps de setmana és anar a la discoteca. A tot arreu, a tot arreu. El jovent pot fer moltes coses. Jo he sigut jove. Tots ho hem sigut, suposo. I tu també. I quan nosaltres érem joves, segurament que no hi havia ni el 10% de les coses que hi ha ara. I també ens divertíem. Jo hi ha una cosa que aquests dies en campanya, o de precampanya, ho he dit alguna vegada. Un representant públic no es pot enganyar.
perquè si s'enganya amb ell, acabarà enganyant a l'altra gent. Quines són les inquietuds de la gent jove? Jo soc professor d'institut. Home, alguna certa autoritat de tindre per parlar d'això. Quines són les inquietuds de la gent jove? Surt al carrer i veuràs el que passa. Si veus tres joves, ja t'ho puc dir ara el que passa, que els tres van amb el mòbil a la mà. Mm. Fa uns anys se va fer un intent de disposar d'un local de la joventut. I els locals de la joventut a l'estil anys 70 o 80 han passat de moda. La futbolia, la taula de ping-pong, el billar. Lo típic. I han passat de moda. Si tu li dius a la gent jove, mira, tindreu un local de la joventut, se posaran a riure. Perquè diran, estàs passat de moda. Què interessa? Pues la gent jove pot fer esport, molts tipus d'esport. Hi ha actes culturals que es fan al poble que no veig per què no poden participar, inclús en altres llocs de la comarca. Jo m'he mogut molt des de jove, no únicament a Móra la Nova, me movia per altres llocs de la comarca. I també hem de tindre en compte que nosaltres vivim en un poble per a lo bo i per a lo dolent. És evident que Tarragona, per exemple, tindrà... Home, Tarragona hi ha 130.000 habitants i a Móra la Nova 3.000. Tindrà 50 vegades més oferta cultural, esportiva, lúdica que Móra la Nova. Jo crec que nosaltres devem tindre més o menys el que ens correspon a un poble de 3.000 habitants. I amb això també te puc dir el que t'he dit abans. N'hi ha prou? No, no n'hi ha mai prou. Perquè jo crec que el que s'ha de ser és més ambiciós. Nosaltres tenim un Ateneu, que és una casa de cultura, on s'hi poden fer moltes coses. Tenim una biblioteca on a les biblioteques últimament tenen molta més activitat que la que teníem fa uns quants anys. Per què? Perquè han passat de ser biblioteques a ser mediateques. I qui diu això diu altres espais que també tenim al poble i que poden ser utilitzats. I qualsevol iniciativa, fa un temps, fa un parell d'anys, va sortir la iniciativa dels descarrilats. Qualsevol iniciativa que surti per part dels joves, que això és bo que sigui així també, que sigui la gent la que demani o que manifesti quines inquietuds té, és escoltada i és assumida i es posa al servei de la gent. Quan a vegades s'ha demanat una festa jove, en els últims anys, dintre de la festa major, hi ha hagut moltes festes joves. Quan jo tenia 18 o 20 anys, hi havia la verbena típica de divendres, dissabte i diumenge. Ara també hi és. Però festa jove en concret, allò molt, molt especialitzada en el tema jovent, ara n'hi ha. Que no n'hi ha prou? Segurament que la gent vol més. És normal que vulgui més, no? Com veus, anem enllaçant un tema en l'altre i vull dir, fruit de les teves paraules, te vaig traient temes nous. Has parlat de biblioteca. Formem part ja de la xarxa de biblioteques? Sí, formem part, però el projecte no està acabat. Formem part vol dir que nosaltres ja podem oferir el préstec en les mateixes condicions que totes les biblioteques que estan en xarxa, perquè ja tenim el programa que es diu Millennium instal·lat i ja pots fer el préstec amb normalitat. Això ens ha de donar més beneficis, però és que a més, com jo et comentava, jo per la meva responsabilitat a Cultura Terres de l'Ebre he tingut l'oportunitat de conèixer molts espais culturals diferents, però sobretot també biblioteques. I les biblioteques acaben sent un espai de referència per a molta gent, per a petits i grans. Un dels projectes que nosaltres tenim a la biblioteca és crear un espai per als més petits, perquè les biblioteques presten molta atenció al que és els més petitets, amb un espai separat, diferenciat. Jo crec que això serà una cosa molt bona. I a més, a la biblioteca se poden fer tota classe d'actes i de cara als pròxims anys no únicament contacontes o presentacions de llibres, sinó que es poden fer moltes altres coses. Móra la Nova possiblement és un dels pobles, almenys de tota la comarca, que té el terme municipal més petit. Però, a pesar d'això, hi ha una agricultura. Quines idees teniu pensades per potenciar una mica l'agricultura? En agricultura, tu ho has dit, nosaltres tenim 15 quilòmetres quadrats, si no m'equivoco, 15 o 16, i tenim una cosa que ja és molt bona, que en el seu temps ja es va fer, que és que hi hagués regadiu a tot el terme. I això és molt important, perquè sí que estem a prop del riu, però a vegades estar a prop del riu no implica que tu tinguis, que puguis regar totes les hectàrees del terme, perquè l'aigua que mos ve d'un altre lloc, naturalment. Bé, la mateixa cooperativa, és veritat que ha tingut algunes dificultats, que hem de fer nosaltres? Doncs estar al costat de les persones que gestionen la cooperativa, que gestionen fins i tot alguna entitat privada que té algun molí, que potser tenen iniciatives. Nosaltres fem la Fira de l'Oli al gener,
no per passar el rato, sinó per promocionar els nostres productes. Precisament per tindre un terme tan petit, qualsevol podria dir, no sé com és que organitzeu una fira de l'oli, si vosaltres no sou grans productors d'oli. Però en canvi, com que mos preocupa la dimensió que pot agafar este producte, un producte de qualitat que s'ha de vendre portes enllà, o sigui, portes en fora, un producte que totes les nostres comarques consumeix, però a més exporta, què podem fer? Doncs organitzar una fira que està consolidada, que funciona prou bé i que, doncs, a més se donen premis i hi ha una activitat molt maca, el dia i mig que dura, i que serveix per a promocionar olis que guanyen premis importants arreu de l'Estat. Has dit, el fet de tindre un riu no pressuposa que tinguem regadiu. El riu, en certa manera, no és el gran oblidat de Móra la Nova. La façana fluvial de Móra la Nova... Això també és un dels temes que s'ha parlat últimament. I jo he dit, sí, potser, com en altres pobles de la comarca. Si ara ens poséssim a quantificar les activitats aquàtiques que tenen lloc als diferents pobles de la comarca, potser ens quedaríem parats, i no únicament de la nostra comarca, sinó del Baix Ebre i del Montsià. Hi ha activitats puntuals que sí que tenen un cert desenvolupament. És evident que Amposta, amb el centre de tecnificació, les curses, els remers... És un altre tema. És un altre tema. Però, per exemple, a les festes majors d'estiu hi ha unes celebracions al voltant del riu, però més enllà d'això, i alguna baixada de piragües que s'organitza per part de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, no tenim molta activitat al riu. I nosaltres estem a pràcticament un quilòmetre de distància, el nucli urbà, no? Però hi ha pobles que toquen al riu i tenen la mateixa activitat que nosaltres. Un passeig fluvial, jo em fixo molt en Benifallet. Benifallet té un passeig fluvial perquè el poble toca a riu i perquè tenien, diguem-ne, orogràficament, unes bones condicions per urbanitzar un passeig fluvial. Nosaltres no el tenim a tocar, el tenim a una certa distància. Les infraestructures que ara actualment hi ha al riu, a la vora del riu, a la zona de l'embarcador, cada dos per tres han d'estar vigilant-les perquè tenen desperfectes per causa de vandalisme. Precisament perquè no està a prop del nucli urbà. Si estàs a prop del nucli urbà, aquesta activitat de vandalisme, jo estic segur, home, no dic jo que no existís, però se reduiria dràsticament. Dins el poble recentment heu patit algun acte de vandalisme. Sí, sí, algun acte de vandalisme i alguns actes de, podríem dir, que no són desitjats i que s'hi està treballant força perquè no tornin a passar. És veritat. Quan tu tens... Jo quan a vegades he vist, vaig pel carrer i veig alguna persona que llança un paper a terra, que maltracta mobiliari urbà, sigui una paperera, no ho puc entendre, perquè dintre del que és el teu poble no puc entendre que les persones facin malbé tot allò que li és propi. Jo crec que si entre tothom cuidem allò que és nostre, durarà molt més temps. I la zona del riu és una zona que té un cert potencial, però tampoc ens enganyem. Fa 20 o 25 anys hi va haver la idea de fer el riu navegable, de dragar el riu, se va fer, ha funcionat mínimament, però nosaltres no tenim la tradició de rius navegables que hi ha al sud de França, per exemple, que allí fins i tot tenen moltes infraestructures. Móra la Nova no és dels pobles més turístics de la Ribera, però en canvi hi ha pobles més turístics que Móra la Nova, i si tu vols anar a dinar perquè has fet alguna activitat en aquell poble o vinculada al riu, si tu vols anar a dinar a un restaurant, tens problemes per a trobar un restaurant. Veus? Això a Móra la Nova no passa. A Móra la Nova hi ha 7 o 8 restaurants. Però vull dir que l'ideal que seria, segurament que seria que el tema del riu funcionés globalment amb més bon rendiment. Per part nostra hi ha la voluntat de tornar a recuperar la Festa del Riu, perquè la Festa del Riu tenia una tradició, hi ha coses que a vegades deixen de funcionar per uns motius determinats, però jo no em dono mai per vençut, i el que hem de fer és, d'una manera o d'una altra, tornar-la a recuperar. I a part d'això, s'hi poden organitzar activitats al llarg de l'any. Però la gent també ho ha de demanar, perquè no acabo d'entendre que sigui el polític que digui, escolta, hem de recuperar el riu, quan a vegades ni el polític mateix va a passejar-se pel riu. Clar, s'ha de predicar en l'exemple. Jo hi vaig algunes vegades, per motius, diguem-ne, de l'Ajuntament, i trobes que no hi ha ningú.
I trobes que no hi ha ningú. Al bon temps, sí, que pots trobar algú. Potser si estigués una mica més cuidat, més adecentat, potser també cridaria més a la gent. La part que tenim construïda, la part que tenim construïda de la caseta, de les taules, de l'embarcador, està en bones condicions. Ara, la gent que hi ha d'anar, la gent que hi va, ha de procurar, hem tingut problemes de mals comportaments, ha de procurar que si consumeix alguna cosa, d'alguna beguda, el que sigui, hi ha unes papereres, el que no pot ser és que ho deixi per terra. I en canvi te trobes en aquesta trista situació en què se deixa per terra. Nosaltres hem de corregir aquestes situacions. Però bueno, ja gairebé se mos està fent l'hora, Ferran, mos ha passat molt de pressa. Només volia tocar un últim tema, que és el tema del camp de futbol. Com ho teniu, això? Bé, el camp de futbol, avui és dilluns, ho puc dir així, no? Aquesta setmana mateix ja s'aturarà l'activitat del club perquè dijous o divendres començaran les obres ja. I jo crec que millor que comencem aviat perquè el primer equip dels Atlètics només hauran de jugar dos partits fora, jugaran al camp del Benissanet, i dos partits que corresponia jugar-los a casa els hauran de jugar al camp del Benissanet, perquè així ens vam entendre amb l'Ajuntament i amb el club de futbol de Benissanet. Tindre una instal·lació com la gespa artificial, fa uns mesos jo mateix jo crec que en un acte de prudència vaig dir que feia un cert respecte, perquè bueno, suposava una inversió important. Una inversió important que després o abans de tirar-la endavant un equip el que ha de fer és quantificar-la i veure si la pot assumir. Això és com a casa, vull dir, si a casa dius escolta, jo em vull canviar el cotxe però només tinc tants diners, no me'n puc comprar aquell altre que val molts diners. Dius, este el puc assumir? Sí que el puc assumir, doncs endavant. Què s'ha fet? Doncs s'ha fet d'aquesta manera. L'Ajuntament podrà assumir aquesta nova instal·lació i els nostres futbolistes, els nostres esportistes podran practicar l'esport amb molt més bones condicions a casa. No se n'hauran d'anar fora, en un altre lloc. No tens una certa quimera de dir comencem les obres esta setmana, una setmana abans de les eleccions? No, t'ho dic perquè nosaltres ja ho vam dir que ho faríem així per una qüestió de calendari. Nosaltres no podem esperar a que a l'estiu, al bo de l'estiu, que el poliesportiu s'utilitza per la festa major, per la piscina i per altres activitats, que el tinguem tot empantanegat. No podem esperar que això passi a l'estiu. El 24 de juny comencen les piscines. I quan arribi la festa major, esperem que aquesta instal·lació estigui acabada, perquè seria molt complicat fer els balls de festa major i les activitats que hi ha al poliesportiu compaginant amb les obres del camp de gespa. I sobretot, a 1 de setembre, quan comenci la temporada de futbol, tot això ha d'estar preparat. Si això ho fas a meitat de temporada, és complicat. Si ho fas al començament, també pot destarotar una mica. En canvi, ara que queden només dos partits que hauran d'anar a jugar a Benissanet, potser és el millor moment. I tindre en compte això, que el calendari ens obliga a que abans de la festa major, però sobretot abans de l'1 de setembre, estigui tot en condicions ja. Bé, Ferran, vam quedar que faríem un horari determinat i aquest horari l'hem complert. Aquí tens la càmera i te deixo despedir tu el programa. Jo us agraeixo l'oportunitat que mos doneu als candidats en aquestes eleccions de 2015, en aquestes municipals. Nosaltres fem valdre, dintre del que és la nostra candidatura i la nostra proposta, un eslògan que és el valor del que tenim. I jo crec que a Móra la Nova tenim molts valors importants, els hem de cuidar molt, els hem de potenciar molt, i la nostra aposta, la nostra candidatura, és una candidatura seriosa. És una candidatura seriosa, no vol dir conservadora, vol dir que tenim reptes de futur que els executarem, com hem fet fins ara, de manera responsable, de manera que el nostre Ajuntament i, per tant, la nostra població no se'n ressenti, que ho pugui assumir amb tota normalitat. L'Ajuntament, jo algunes vegades dic que és com quan a vegades diem que els partits de futbol, l'àrbitre, si acaba el partit, ningú sap el seu nom, vol dir que la cosa ha anat bé, si ningú se recorda del nom de l'àrbitre. Doncs l'Ajuntament ha de ser un estri, una eina per fer les coses, no ha de ser un obstacle. La gent ha de trobar solucions a l'Ajuntament. I jo crec que s'han donat, se donen i es donaran en un futur, perquè quan tu tens vocació de servei públic, el que pretens és això, és donar respostes a la gent. Doncs bé, Ferran, moltes gràcies per estar aquí.
Esperem que nosaltres, en Ribera TV, també puguem ser un dia un actiu de Móra la Nova i comptar amb el suport de l'Ajuntament. Molt bé, gràcies. Pues bueno, gràcies a tu per estar aquí amb nosaltres. Gràcies.